Ei, què tal, sagales i sagals? Benvingudes i benvinguts a un nou vídeo de l'Open Dorman 44. Avui he decidit que em cancel·lin, perquè us porto la tier list definitiva del Sim Racing. Ordenarem els millors jocs per ordre de preferència, els que més m'agraden, els que menys, no sé què. Jo el que vull és que els comentaris em digueu, no, per què fas fotent aquest a la C, aquest a la B, aquest a la S. Ja us dic jo que hi haurà més d'una sorpresa i més d'una persona enfadada. Si no, entra ara a la caixeta dels comentaris i veuràs gent molt enfadada. Una mica com el meme aquell de Old Man Yelling at a Cloud. Pues, una mica això és el que serà els comentaris d'aquest vídeo. Sense més preàmbuls, anem a fer la tier list definitiva de jocs de Sim Racing. Va, doncs, disposat a ser brutalment cancel·lat per tots i cadascun de vosaltres amb aquesta tier list de Sim Racing, que consti que no només hi ha videojocs de Sim Racing. Abans que algú em digui, oh, Norman, és que aquí hi ha jocs arcade. Sí, he fet jo i foto els jocs que vull. Va, comencem pel primer. Assetto Corsa Competizione. Bon joc. Bones competicions. Hi ha també, doncs, bona comunitat i per això no passa d'una vez. Mi falta xitxa. És veritat que ha tingut molt bones ressenyes i dona moltes coses, però per mi no és el millor en la seva categoria i l'online està una miqueta lluny del que a mi m'agradaria. Per tant, per mi és una B bastant clara. Wreckfest 1 he jugat moltíssim, el Wreckfest 2 pràcticament res, però és un joc divertit, entretingut, no és Sim Racing, però sí que, malgrat ser, òbviament, Destroyer, tracta de destruir cotxes i tot plegat, penso que té una molt bona simulació i és molt gaudible, tant en volant com amb comandament, i és per això que Wreckfest és una A. Anem a Assetto Corsa, un dels jocs més jugats de Sim Racing del planeta, sobretot a PC. A consola és una autèntica castanya, però en PC el tema dels mods és increïble. Però clar, aquí queda jutjar el joc en vanilla o el joc vanilla, com es digui, o el joc amb mods. Crec que l'he de valorar amb mods, perquè si el joc fos tancat no podríem fer tot això. Per tant, a Assetto Corsa estem davant d'una S. És una S molt clara, perquè sense Assetto Corsa la meitat de coses que hem vist al món del Sim Racing no l'hauríem pogut veure. Hi hauria 1000 llocs on no hauríem pogut córrer mai, com per exemple el circuit de Manresa que vaig fer fa tants anys, mai haguéssim pogut córrer. O a Goodwood, o a milions de circuits com Montjuïc o Terramar o el que sigui. Llavors, sense Assetto Corsa no s'entén el Sim Racing. No s'entén el Sim Racing. The Crew Motorfest. Mireu, The Crew Motorfest és un joc absolutament arcade, que quan va sortir no m'agradava gaire. Però a mesura que ha anat passant el temps crec que ha millorat i que, malgrat al principi semblava una còpia del Forza Horizon, crec que el superen bastantes coses i per tant per mi és una B. I sé que aquí la gent em matarà, a mi m'agrada The Crew Motorfest, trobo que és divertit, és entretingut i que està molt bé, la veritat és que jo el recomano. Rennsport, no sé ni què és. És broma, clar que sé que és Rennsport, però que Rennsport és un autèntic desastre. A la casa per la taulada van començar a fer eSports quan el joc encara no començava, amb grans prize pools, és a dir, es repartia bastanta pasta, el joc no estava acabat, el joc segueix sense estar acabat, van començar posant liveries de pago, van ficar coses molt estranyes, un sistema de monetització raríssim, i per tant és un no comprar claríssim, no ofereix res que no ofereixin tota la resta d'aquests jocs que tenim aquí. Veig que en aquesta plantilla hi havia 2 automobilistes, només jutjaré l'automobilista 2 perquè bàsicament és l'únic que he jugat, a l'1 no l'he jugat. I automobilista 2 és segurament la millor experiència que he tingut mai al món del Sim Racing, és conduint un McLaren MP4 de Senna, d'Ayrton Senna, a Mònaco, amb realitat virtual i plovent. Crec que és la millor experiència de Sim Racing que he viscut mai. Crec que les sensacions en volant són pràcticament úniques al món del Sim Racing i el comportament dels cotxes és pràcticament únic, però per mi és una A, perquè l'online és un desastre, els circuits, bé és cert que les variants són molt interessants, però la majoria són circuits brasilers, perquè Reisa és brasiler, però per mi és una A. Molts DLCs, cosa que no té per què ser dolent,
però sí que l'experiència completa no acaba de ser perquè sigui una S. Per tant, una A. Heu vist que estic molt exigent avui, Molt exigent. Va, anem amb F1-25 o F1-26. F1-25-26, perquè ja sabeu que aquest any han tret un DLC, per tant és F1-25 amb un DLC del 26, és a dir, l'any que més han canviat els cotxes, decideixen fer un DLC. Aviam, per una banda, celebro que Electronic Arts faci un DLC en lloc de treure un joc nou cada any. Ara que fotin aquest DLC a 30 euros per un circuit i el canvi de normativa i actualitzar l'Iberis, doncs és una mica patètic, la veritat, perquè no han afegit cap mode de joc nou. Pel contra de que molta gent pugui pensar, a mi no m'agrada. El Fórmula 1 és un joc que no m'agrada, que no hi jugo, que fa molts anys que no hi jugo, que va ser l'inici de tot aquest canal, sens dubte, i li estic molt agraït a Electronic Arts, però a mi no m'agrada, tot i que no és un no comprar, és una C. Perquè és un joc que per iniciar-se al món del sim racing està bé, és una bona via d'entrada, però l'online és patètic, la simulació és patètica i és un simcade amb tota regla, una C claríssima. Anem pel joc de NASCAR, no he jugat gaire, no és un mal joc, però és tan de nínxol que diria que si algú vol jugar a NASCAR, ho foti a iRacing. És que crec que no supleix un forat de mercat que hi hagués. Per tant, per mi us diré que és que no és un mal joc, però tampoc és molt bo. El posarem en una B. Va, en una B. Assetto Corsa Evo. Assetto Corsa Evo va sortir dient que seria una revolució, que hi hauria mods, que hi hauria mode història, que hi hauria economia pròpia, que hi hauria un món obert a Nürburgring. I on està tot això? Han canviat el roadbook per complet, va sortir en Early Access completament trencat el joc, completament trencat. A més, han rebaixat expectatives, ja no hi haurà mode carrera, ja no serà una mena de Gran Turismo, sinó que serà una còpia actualitzada d'Assetto Corsa, ara han introduït els primers mods, tampoc és que funcioni meravellosament bé, és un joc que per mi ara mateix no ofereix res nou al mercat que no tinguem abans i per tant, ara mateix l'únic que puc fer és no comprar, perquè no està complint amb el que deien, no estan complint ni amb timings, ni amb el què, ni amb el com. Està en Early Access, per tant, segurament, potser, si estàs veient aquest vídeo en 2027, igual és una S. Però a dia d'avui, Assetto Corsa Evo és un no compra. Bueno, anem a la via d'entrada de molts de nosaltres al món de les curses Gran Turismo. Aquí jutjarem el Gran Turismo 7. Jo el primer que vaig jugar va ser el 4, em va encantar aquelles curses de resistència increïbles amb 6 cotxes eren només. 6 cotxes només a Gran Turismo. Segueixen un dels seus grans problemes, els pocs cotxes que hi ha a pistes, i no m'equivoco, ara mateix són 12 o 16. Fa molt temps que no hi jugo. El mode single player és extremadament fàcil, mola el de comprar-te cotxes i tal, però la majoria de cotxes estan per omplir. És un joc que bé és cert que sembla fet per gent que li agraden els cotxes. Per mi... Aviam, què el poso? En una C o una B? És millor que el NASCAR? Sí, és que és millor que el NASCAR, però és millor que el Fórmula 1? Sí, és millor que el Fórmula 1. Per tant, anem a fer una cosa. Anem a pujar Gran Turismo a la B i anem a baixar NASCAR a la C. Bueno, el joc que et fa pagar subscripció per cada cotxe que compres, per cada circuit que compres, et fa pagar, passar per caixa, i per això, amigues i amics, l'he de posar a la S. És el millor simulador amb diferència, encara a dia d'avui, el millor lloc per competir, per varietat de categories, fins i tot masses, per varietat de cotxes, de categories, de gent, el número de gent que hi ha. Cada dia hi ha ja 16.000 persones a la nit connectades. Les experiències més bones que he viscut en Sim Racing les he viscut a iRacing, les curses que he viscut sempre són boníssimes. Bé, és cert que òbviament sempre hi ha algun burro i no sé què que et fot fora i tal, és completament anecdòtic. Per mi, iRacing és una S, perquè, mira, que és el millor. L'únic però que li posaria és que et facin pagar per circuits i que et facin pagar per subscripció et té molt lligat, i a vegades tinc aquesta sensació de que iRacing, a vegades jugo iRacing per inèrcia quan hauria d'estar jugant alguna altra cosa, però jugo a iRacing perquè tinc la subscripció pagada. Però és l'únic però que li posaria un sistema gairebé perfecte de competició.
Que tingui mals gràfics per mi és bo, és veritat que l'estan actualitzant i tal, és bo perquè permet que molta gent pugui accedir a iRacing i això penso que és un punt molt positiu. Le Mans Ultimate, mireu, jo no esperava absolutament res d'aquest simulador, però res de res, el joc oficial del WEC, del Mundial de Resistència, de les 24 hores de Le Mans, no esperava absolutament res i va començar una mica a contrapeu aquest joc amb l'Early Access. Ara bé, a dia d'avui jo pago la subscripció de Race Control, és a dir, per tenir tots els DLCs no acostumen a ser gaire cars de preu. Un dels seus grans problemes és que no tenen gaire circuits, però tenen moltes variants aquests circuits, és a dir, jo he competit moltes vegades, per exemple, a Bahrein exterior, a diferents variants de Bahrein, a diferents variants de diferents circuits, i penso que això és un gran punt positiu d'aquest joc, que introdueix molt les variants en competitiu. Tenen una gran varietat de competició, la gent és molt neta, és molt neta, i a més tenen aquelles competicions setmanals, amb una competició mundial. La veritat és que s'ho estan treballant molt. Ara bé, han anunciat ahir, el dia que estic gravant això, doncs el dia 21 de juliol, ahir van anunciar que trauran a la subscripció i inclouran una cosa que es diu Joker. I què és això? Una carta que et podràs tirar per mals resultats o mal safety rating que haguis tingut a pista, eliminar-lo. No compta. Sucre. Una cosa només de pagament. Això no m'agrada gens. No m'agrada gens, però tampoc penso que sigui el dimoni. He vist que alguns creadors de contingut que deien això és una merda, és injustificable, no sé què. No deixa de ser un pay to... No és un pay to win, perquè no és un pay to win, tampoc és un pay to fast. Poder una mica pay to fast és... I a més, si t'estan cobrant ja per circuits i per tal, que això existeixi, adultera una mica la competició. Però... tampoc és el... No passa res. Veurem quantes cartes tens, però si una vegada al mes pots eliminar un resultat dolent, no deixa de ser el mateix que les competicions que fa Le Mans Ultimate, que, diguem, de les 8 curses que hi ha, el pitjor resultat s'elimina. No deixa de ser el mateix, no? Bueno, podríem discutir-ho. Deixeu-m'ho als comentaris, que estaré encantat de llegir què us sembla això del Joker. Per mi, de moment, a l'Early Access l'hagués posat aquí, i ara mateix, per mi, sopa a la taula dels grans. Sopa a la taula dels grans. Per mi és la gran alternativa a iRacing. Mantenint totes les distàncies del món, però per mi és la gran alternativa competitiva a iRacing. Dirt Rally 2.0, què dir d'aquest joc? Dels millors jocs de ral·lis que han existit mai. També us he de dir que mai he sigut un gran fan de Dirt Rally 2.0, però sens dubte és una A. És un joc que t'ofereix moltíssim, segurament l'última gran joia de Codemasters i segurament l'última gran joia a la història que farà Codemasters. Queda allà aquest Dirt Rally 2.0, una A claríssima i molt recomanable. Project Cars, mireu, mai he sigut gaire fan de Project Cars, sé que hi ha molta gent que sí, però jo no ho he sigut gaire. Per mi no crec que hi ha moltes millors alternatives i per tant ho sento molt i seré fonat pel poso una C. Jo, mira, què vols que et digui? A mi no m'ha agradat mai Project Cars, no... Project Motor Racing, mira que hi havia noms i els han de fotre gairebé iguals. Project Motor Racing és un autèntic desastre, no ofereix res de nou, trencadíssim el joc, claríssimament és un no comprar. No compreu Motor Racing, Project Motor Racing ara mateix, perquè està trencadíssim, no hi ha gent competint, ningú competeix això, la IA és patètica, desastrosa, inútil i desgraciada, vale? Per tant, ara mateix, Project Motor Racing, ni mirar-lo. R-Factor 2. Mireu, sabeu que el primer joc de simulació pur, podríem dir que vaig jugar, va ser R-Factor 1? Va ser la vegada que vaig descobrir el joc online, va ser la vegada que vaig descobrir la competició, la simulació, els mods i tot plegat. Crec que sense R-Factor no entendríem tampoc avui el Sim Racing. Però R-Factor 2 va passar que molts jocs li van passar per l'esquerra, el van avançar en moltes coses. Bé, és cert que té molta versatilitat, però pràcticament ningú el juga a dia d'avui. Per tant, per mi se n'anirà directe a la caixeta dels ni fu ni fa a la B, un joc que podeu jugar-hi perfectament, però que crec que té bastant camí per recórrer cap amunt. Race Room, el que a priori és l'alternativa a iRacing. Mireu, a dia d'avui pràcticament no té gaire jugadors, bé és cert que està millorant respecte als últims anys, on no jugava ningú, absolutament ningú,
crec que Race Room s'hauria de centrar en els touring cars, perquè la resta de simuladors pràcticament no utilitzen touring cars, i hauria de centrar-se en això i fer una mica... Ho va dir el Heiki, una mica com Le Mans Ultimate, que Le Mans Ultimate fa molt bé una cosa, que és tot el que és la resistència, o porta el seu videojoc, només fan això, doncs ells podrien treballar-ho amb els touring cars, portant circuits diferents i coses noves. Us recomano comprar-vos coses a Race Room per competir online? Ho sento, però no. Jo abans m'aniria a competir a Le Mans Ultimate, m'aniria abans fins i tot a competir a Assetto Corsa Competició, m'aniria abans a competir a iRacing, abans que gastar-me diners a Race Room ara mateix. Per tant, per mi és una C i sé que aquí també acabaré completament cancel·lat. Anem pel que sempre s'ha dit que és el millor joc de ral·lis de la història, Richard Burns Rally. Sense ser jo un gran fan de les sagues de ral·lis, crec que és el millor més complet a dia d'avui, però a mi em tira enrere que és molt complicat de fer anar, és un simulador molt pur, és molt purista, molt, i a mi no m'enganxa. A diferència d'un que veig per allà que vindrà després, a mi, i com que és la meva tier list, i com que és absolutament subjectiu, per mi es queda a la A. Perquè de tan realista, em tira enrere. Mira, això són gustos. Per mi es queda a la A, ho sento. Need for Speed Unbound. Qui eres i com has quedat Need for Speed? A mi no m'ha agradat aquest joc, és molt cartoon, fins i tot un punt infantil, suposo que intentaven rascar l'estímul fàcil de TikTok de joves i no sé què, però a mi fes-me un Need for Speed com l'Underground 2, com el Most Wanted, com aquest tipus, igual és perquè tinc molta nostàlgia, però jocs que es veien realistes en el sentit de que no eren fumades històriques, òbviament dins un món arcade i tot plegat, però que no eren fumades aquí històriques i tal, i no sé què, no, deixa't de Fortnite i passes de batalla i merdes, Need for Speed, vés a fer coses que saps fer, on és la cultura del tuning, que tornin els Need for Speed antics, però malauradament em sembla que és una saga una mica morta. Assetto Corsa Rally, mireu, és un joc que està en Early Access, però és que les sensacions que em dona aquest joc no me les dona cap altra. O sigui, és que a mi m'encanta Assetto Corsa Rally, o sigui, no sé com dir-ho, crec que és el millor tacte amb el volant, és el millor tacte amb tot, cada vegada van afegint circuits poc a poc. Primer afegim la neu en un circuit tancat, després l'afegim a tots els trams, a tots els ral·lis, ara estan incloent el multiplayer amb sales, no sé què. Crec que estan fent molt bones línies ara mateix a Assetto Corsa Rally, però hi ha molt poc contingut. Per tant, malgrat ser en Early Access, per mi es queda en una A. Quan estigui complet i surti a la 1.0, crec que si van en aquesta línia serà una S. Però a dia d'avui hi ha poc contingut, és a dir, jugues, moles, fas unes voltes, però no està acabat, és evident, per tant es queda una. Euro Truck Simulator 2. Mira, l'he posat aquí perquè, malgrat no ser un joc de sim racing, és simulació en volant. I tot el que fa aquest joc ho fa perfecte. És la hòstia. I si a més li poses el Pro Mods, encara amb moltes més carreteres i tot plegat, és espectacular. I tu diràs, si no has provat mai Euro Truck Simulator, perquè és el que diu tothom quan ha provat Euro Truck Simulator, hòstia, però conduir un camió, tio, si és avorridíssim. No has provat Euro Truck Simulator. El dia que el provis, m'ho tornes a dir. No tens ni idea del que estàs dient. No tens ni idea del que estàs dient. Com que és una merda conduir un camió. Com que és avorrit conduir un camió. Quan provis Euro Truck Simulator 2, vens i tornes a dir això. Directe a l'Olimp. No se'n parli més. BeamNG. BeamNG és un joc de simulació. El motor gràfic és l'hòstia. O sigui, la destrucció, que no em surt, les mecàniques no, les físiques de destrucció, ara, són increïbles. O sigui, són juajuas absolutes, estan millorant molt amb el tema de que hi hagi una mica de competició, de ral·lis, que sigui superrealista i tal. No les he provat gaire. A mi m'hi falta algun punt, és a dir, que es nota que el joc li falta encara una miqueta. Jo diré que està en Early Access permanent de tota la vida, no me'n recordo, però crec que encara segueix en Early Access. És un molt bon joc, molt recomanable, però, clar, el poso a la A o a la B.
És a dir, per mi és menys recomanable que Wreckfest, Automobilista 2, The Rally 2.0, Richard Von Rally i Assetto Corsa Rally. No és una S, però tampoc és una B, és més que el de Crew Motorfest, és més que el Gran Turismo. El foto la A perquè no es mereix estar una B, és a dir, és un bon joc. Li falten coses, però és un bon joc. Anem a Forza Motorsport. Forza Motorsport és un joc que a mi no m'agrada, tio. O sigui, és pitjor que el Gran Turismo, sense cap mena de dubte és pitjor que el Gran Turismo. A priori és el Gran Turismo de Xbox, és molt pitjor que Gran Turismo, no arriba sola a la sabata, el competitiu no m'agrada gens, és extremadament arcade i l'online una merda, que és pitjor que el Gran Turismo i per tant se n'ha d'anar a la C. I per acabar, una joia que és Super Wooden Rally. És un joc que és purament arcade, juga amb comandament, no juga amb volant, i no sabia si posar-lo o no, però crec que està bé que tinguem una pinzellada de jocs de cotxes estil arcade, estil retro, estil màquina arcade. És una autèntica joia fet per una sola persona, el Bihuda. És una oda a l'automobilisme, us ho prometo. Jugueu-lo, proveu-lo. Una oda a l'automobilisme. M'encanta. O sigui, és espectacular. I a més, traduïda al català. Això no és publi, òbviament, això no és contingut promocional. Super Wooden Rally és una autèntica joia. I estan preparant ja el Super Wooden GP3, que de fet em sembla que ja està a la wishlist oberta a Steam, i per tant doncs ja es pot guardar. I també estarà disponible en català. Super Wooden Rally és per mi el millor joc arcade que existeix de cotxes. Per tant, piti-pim, directe a la S. Quin tros de joc és Super Wooden Rally. Vale, penya, que m'havia oblidat de ficar el Forza Horizon. És millor que de Crew Motorfest. El Forza Horizon 6, jo l'he criticat moltíssim, Forza Horizon 6, però és un joc divertit. El que passa és que la fórmula és extremadament repetitiva. Per mi tocaria ja començar a canviar i per això no passa de la B. Una mica més d'exploració. L'exploració no és bona. No, és una B, és que és una B. És divertit, sí, però és una B. És una B. Vale, aquesta és la foto final del meu tier list. Estic content no comprar Rennsport, Assetto Corsa Evo, Project Motor Racing. Val. C, Fórmula 1 25, NASCAR, Project Cars, és que em fonareu tant, Race Room, Need for Speed i Forza Motorsport. Val. Sí, és a dir, es poden comprar, però per mi no són els millors. Vale. Amb la B, Assetto Corsa Competizione, que a mi no m'acaben d'enganxar mai, Crew Motorfest, val, Gran Turismo, val, R-Factor 2, val, Forza Motorsport 6, val. Amb la A, molt recomanables. Wreckfest 1 i 2, Automobilista 2, Dirt Rally 2.0, molt recomanable. Richard Von Rally, molt bo, però massa purista. És a dir, per mi per això està l'A, perquè massa i massa vell. Assetto Corsa Rally, A, sí, camí per pujar, i BeamNG, una A, vale. I amb la S, l'Olimp del Sim Racing són Assetto Corsa, sens dubte. És impossible entendre el Sim Racing a dia d'avui sense Assetto Corsa i els seus mods, o sigui, el que ens permeten fer és increïble. iRacing amb la S, val, sens dubte, és a dir, iRacing sense iRacing no entendríem el competitiu, és a dir, jo he competit contra Max Verstappen, bueno, m'ha fet fora de pista. Eurotrack Simulator 2, sens dubte, segurament juntament amb Microsoft Flight Simulator, els millors jocs de simulació que existeixen, i l'he posat aquí Sim Racing. Le Mans Ultimate, també una gran alternativa competitiva a iRacing, per mi és més bo que Assetto Corsa Competizione, molt més bo que els de baix, sí, vale, el competitiu és boníssim, el món jugador és boníssim. I el millor joc arcade, per mi, Super Wooden Rally, sens dubte també a l'Olimp del Sim Racing. Estic contentíssim amb aquesta tier list, crec que m'ha quedat prou bé, és a dir, estic satisfet, és a dir, que si voleu donar-me la vostra opinió i cancel·lar-me els comentaris, esteu en el vostre dret, perquè jo estic contentíssim, no m'arrepenteixo de res del que he fet. Podeu deixar els comentaris. Gràcies per ser-hi, deixeu un like, comenteu si us ha agradat, si no us ha agradat, i ens veiem al proper vídeo. Salut a tothom, adeu!